Fins ara ens movien com a plataforma. Això vol dir que nosaltres no ens ha preocupat massa ni ens ha capficat massa que aquelles informacions que nosaltres donem no surtin en els mitjans tradicionals. I això ha estat així bàsicament perquè ens ho hem, jo penso que ens ho hem treballat i ens ho hem treballat bé nosaltres mateixos. No? Nosaltres tenim una web, una pàgina web que és prou interessant, la gent que l'administra doncs, és conscient de que té visites. Després tenim una llista de persones adherides i cada vegada que volem fer un comunicat en aquests correus els enviem. I nosaltres ens movem molt per aquí i és cert que fem notes de premsa. I a més diré que les fem molt bé perquè tenim la sort de que una persona que, periodista que avui està retirada, però que per exemple va ser guardonada en el seu moment amb el Premi Mosques de la Informació dels Comunicats, aquesta persona ens fa unes notes de premsa fantàstiques, però bueno, les enviem. Que algun mitjà intercomarcal o d'àmbit nacional la acull, perfecte. Que no la acull avui, no ens preocupa gaire, perquè nosaltres entenem que la difusió en l'àmbit local de Sant Feliu de Guíxols ens l'hem sabut treballar. Hi ha uns mitjans locals, de ràdio, hi ha un mitjà que no és local però que l'Ajuntament hi aboca diners, que és televisió, audiovisual, on nosaltres entenem que, home, que aquí sí que nosaltres hauríem de tenir-hi més presència, simplement perquè també som part representativa de l'ADO. No? De fet, hi ha una ordenança municipal de l'any, fa 20 o 25 anys, però que encara és vigent, que diu que els grups amb representació de l'Ajuntament han de tenir un espai radiofònic. Bueno, nosaltres estem demanant això, però per què? Ho estem demanant perquè és un àmbit local. No?